La classe que havia interessat aquella època. Tothom deia, a mi no m'agrada la gent que liberava i gent que... Amb aquests petitons, qui te fa aixecar? Què és el Ara, per exemple, hi ha una activitat que farem de veritat. Complexes o coses més normals, però que poden veure dimensions que podem El Blanc i la Diana, ens coneixem bé, la maleta... Llavors, els nois de sisè, quina heu treballat vosaltres, sobretot? Heu fet la maleta. La voleu